que és amb nosaltres a l'espai que dediquem diàriament a l'entrevista. El nostre convidat és Jordi Navarro, és el representant de la CUP a Girona, a qui tot seguit donem la benvinguda. Què tal, Jordi? Benvingut una altra vegada, molt bon dia. Gràcies, molt bon dia. S'acosta aquesta diada, com veiem també en futbol, doncs ho celebren a la seva manera. S'acosta la diada de Catalunya, 11 de setembre, i vosaltres, doncs, des del vostre partit també, com cada any, organitzeu un seguit d'actes. Potser aquest any es caracteritza més per la crida que voleu fer a la ciutadania, que surti al carrer i que alci la seva veu, no?, per dir-ho així. Sí, una mica en la línia del que estàs dient. Nosaltres, des de la CUP, igual que l'organització juvenil Mabolets, doncs fa molts anys que organitzem actes per la diada de l'11 de setembre a Girona, i aquest any, doncs, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, també organitzem actes. Fem una crida molt contundent a tota la ciutadania a secundar les mobilitzacions i a sortir al carrer. Creiem que aquest any hi ha més motius que mai per tornar a sortir al carrer. Per nosaltres l'11 de setembre és una diada, evidentment, de reivindicació nacional, però el nostre lema d'enguany, fet aquest cartell, és pels drets nacionals i socials, independència, països catalans. Creiem que tant les reculades que estem patint en temes lingüístics, la recent sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, com les retallades que estem patint en serveis públics, donen més sentit que mai a sortir al carrer. Per nosaltres són dues coses que van lligades, reivindicació nacional i reivindicació social. Per això hem fet aquest lema i fem una crida molt contundent a tothom a sortir al carrer, perquè no ens podem permetre que ens tornin a tocar la llengua en un àmbit com és l'escola, on és perillós el que ens estan fent. Ara en parlarem també. El que dèiem, doncs, més o menys normalment organitzeu un programa, unes activitats similars. Aquest any, doncs, què és el que teniu programat abans de la diada i també després? Aquest any la novetat una mica és que fem actes abans de la diada, durant la diada i després de la diada. Una mica una setmana intensa. Avui, precisament, avui divendres, a la Casa de Cultura, 7:15 del vespre, hi ha una xerrada a càrrec d'una persona del País Valencià i de les Illes Balears que es titula On la catalanitat està prohibida, el País Valencià i les Illes Balears. És avui a 7:15 a la Casa de Cultura. El mateix dia 11, doncs, ja des del matí fins al vespre, fem tot tipus d'actes, al matí a l'11 a les 12 organitzat per entitats, on nosaltres hi donem suport i col·laborem. Després fem el dinar popular de cada any, fem activitats infantils, fem la manifestació que comença a 7:15 a la plaça Catalunya, a les 7 hi ha un acte polític, una manifestació que estarà amenitzada amb gegants, festiva, com sempre, i després al vespre hi haurà música a la plaça de Catalunya, és a dir, tot el dia activitats. Llavors, el dia 15, la setmana vinent, fem un acte per recordar i homenatjar a l'artista català gironí Damià Escudé, que fa poc ens va deixar, i fem un acte per homenatjar-lo i recordar-lo, i convidem a tothom a assistir-hi. També a la Casa de Cultura, sí, el dijous de la setmana vinent. Com preveus o com preveieu que la gent reaccioni? Potser el que comentaves tu mateix, que en el context o en el marc polític i social que estem vivint o que estem patint, potser la gent reaccionarà més massivament o amb la sensibilitat potser més a flor de pell, més tocada, per així dir-ho. Com preveieu que la gent assisteixi a aquests actes i siguin aquests o no una mica les sensacions o la resposta que podem rebre en una diada o en un dia tan marcat com és el dia 11? Jo penso que de la mateixa manera que l'any passat la diada de l'any passat va estar molt precedida pel tema del 10 de juliol, el milió i escaig de catalans i catalanes que vam anar a Barcelona a manifestar-nos, això es va traduir a la diada, i a Girona, per exemple, va ser molt massiva, gairebé 5.000 persones van sortir al carrer. És a dir, que aquest any també crec jo que com a reacció a això de la sentència del català pot haver-hi més gent que surti al carrer, però jo penso que no és una cosa aïllada. Ja fa temps que molta gent per l'11 de setembre està sortint més al carrer, perquè ja fa temps que molta gent visualitza que realment des de l'estat espanyol ens estan agredint contínuament i que és més necessari que mai sortir al carrer, i jo estic convençut, i en aquest sentit som optimista, de que segur que aquesta diada serà massiva i els carrers de Girona seran un clam per la independència i en contra de les retallades i en defensa de la nostra identitat. Vosaltres, Jordi, des de la CUP heu dit que no assistiríeu a la recepció en cas que hi haguessin autoritats espanyoles i militars i tot això. Bé, nosaltres fa 3 mesos que vam entrar a l'Ajuntament a les últimes eleccions, fins ara no hi havíem estat mai, i esclar, ja ens hem trobat que a l'Ajuntament hi ha una sèrie d'actes i coses oficials que nosaltres mai ens havíem trobat. Per l'11 de setembre, efectivament, es fa una recepció oficial on l'Ajuntament aquest any fa un acte amb la Generalitat a l'Auditori Josep Irla, i com cada any que aquest acte es fa més o menys similar, en un lloc o en un altre, s'hi conviden les autoritats de la ciutat, policials, espanyoles, etc. Nosaltres, per coherència amb els nostres ideals i per la gent que ens ha votat i que ens dona suport, no podem assistir a un acte on els
determinades autoritats, des del nostre punt de vista, van no a commemorar la derrota que van patir, sinó a celebrar la victòria que l'estat espanyol, les tropes felipistes, van tenir sobre els catalans i les catalanes. Per tant, nosaltres, si aquestes autoritats hi són convidades, com així serà, doncs no hi assistirem. En un altre ordre de coses, però relacionadíssim, el que tu mateix esmentaves, no? Que després en xerrem, sobretot el tema d'immersió lingüística, doncs, ha estat una qüestió que l'hem tingut sobre la taula des de principis d'aquesta setmana, l'hem anat seguint i de més. Vosaltres doncs també, què en penseu de que arribi una notícia com aquesta, que queda res, el dilluns ja arrenca el curs escolar, els nanos tornen a les classes i això, sota la mirada de saber com cal resoldre un tema així? Doncs mira, jo si t'haig de ser sincer, doncs nosaltres personalment ja n'estem tips, de sempre la mateixa cançó. L'altre dia parlava amb una persona que té ja una edat, que té 60 i escacs anys, i diu, mira, estic fent el mateix ara, mobilitzant-me per la llengua que quan tenia 20-25 anys. És a dir, han passat molts anys i el nostre país doncs, contínuament continua rebent aquest tipus d'agressions. Esclar, ja n'estem tips. I com que ja n'estem tips, doncs molts ja han dit prou, ja n'hi ha prou, no? És que volem marxar d'aquest estat perquè no hi ha absolutament res a fer. Des del meu punt de vista, la interlocutòria i la sentència és una anècdota més. L'estratègia en contra del català ja ve de molt lluny i té molts fronts oberts. No oblidem que al País Valencià molts escolars no poden fer l'ensenyament en català perquè el govern autonòmic ho prohibeix. Tots són pegues, tots són impediments, i ara doncs han provat això. Doncs jo faig una crida a tothom i els que tenen poder de debò a Catalunya doncs, a fer insubmissió davant d'això. No podem acceptar fer un pas enrere en la immersió lingüística, que no oblidem que el català està molt malament. Si en allà, en l'espai escolar, el fem recular, llavors no sé en quina situació quedarem. Jordi, un altre tema, el dilluns mateix hi ha ple municipal, el que dèiem, primer cop que entreu a formar part doncs, de l'Ajuntament. Hi ha diverses mocions que tot just ahir es presentaven des d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida Alternativa. El mateix Joan Olori parlava doncs, que hi ha una de les mocions que presenteu conjuntament. Vosaltres igualment també presenteu altres coses que voleu aprofitar doncs, per portar a ple. Sí, efectivament, nosaltres ja en el primer ple que hi va haver després de les eleccions ja vam portar diverses mocions, es va aprovar aquella de la participació de les entitats al ple, que esperem que la cosa tiri endavant, i en aquest ple concret, evidentment nosaltres estem pel tancament d'Escó, per un nou model energètic, per una nova cultura de l'energia, i aprofitant que l'1 d'octubre s'ha de decidir si Escó es renova o es clausura, doncs creiem que era important portar aquesta moció. El grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds també ho creia, ells van presentar la moció i nosaltres els donem ple suport en aquest sentit. Llavors presentem dues mocions més que crec que són molt importants. Una és aquesta de la llengua, de rebuig a la sentència del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Nosaltres hem proposat a tots els grups que la presentem junts, perquè creiem que seria important que la ciutat de Girona en ple, a través dels seus representants municipals en el ple, doncs presentéssim junts aquesta moció. I també ens agradaria que fos el propi alcalde de la ciutat de Girona, Carles Puigdemont, qui la defensés aquesta moció. Llavors també hem presentat una moció una mica vinculant el tema de l'espoli fiscal que patim a Catalunya, als Països Catalans, amb els diners aquells que ens reclama l'Estat en els ajuntaments, que en el cas de Girona és una xifra que ascendeix a prop de 8 milions d'euros. Nosaltres presentem una moció per rebutjar això i per reclamar un nou model de finançament que no deixi els municipis tal com estan ara, amb dificultats de finançament, perquè tenim una situació de crisi duríssima, tenim moltes persones que estan patint, molts serveis bàsics que s'han de prestar i els ajuntaments necessiten finançament. I no pot ser que ara de cop i volta l'Estat ens reclami aquests diners quan els necessitem aquí a Girona per poder atendre necessitats, i de passada per denunciar la injustícia de l'espoli fiscal, que això de tant en tant s'ha d'anar recordant i nosaltres ho farem. Com creus que anirà funcionant el tema de... perquè podem dir doncs, que ara mateix a l'Ajuntament de Girona hi ha una oposició força heterogènia, no? Hi ha allò 10 contra 15, hi ha doncs, partits de molts colors i de més. Pot dificultar que les peces quadrin, pot dificultar l'entesa o al contrari, pot fer doncs, que hi hagi més diàleg entre tots, entre partits, o com preveus això? El que està clar és que la fotografia del ple actual és molt complexa i molt heterogènia, com tu deies, i això, està clar, obligarà a parlar molt, a dialogar molt i a arribar molt a acords. I a allargar-ho molt, també parlàvem abans que dèiem, seran llargs. Seran llargs. Nosaltres ja vam anunciar que nosaltres no veníem al ple a escalfar la cadira, sinó que veníem a treballar molt, i si cal fer plens molt llargs, ens sap molt de greu pels periodistes, però creiem que en aquest temps de crisi, precisament, en què molts ciutadans estan fent moltes hores no cobrant,
treballant molt i sacrificant-se per tirar les coses endavant, els representants polítics hem de fer-ho així, i si un ple ha de durar fins a les 3 de la matinada, doncs haurà de durar fins a les 3 de la matinada. Com deien Guardiola, si ens hem d'aixecar abans... Exacte, doncs ho fem, i ja està, no passa res. I en el tema dels acords penso que sí que és important que en temes de ciutat que ens interessen tots haurem de fer un esforç. Nosaltres intentarem ser molt coherents amb nosaltres mateixos, amb els nostres principis independentistes, d'esquerres, ecologistes, però volem ser sobretot fidels als ciutadans i a les ciutadanes. I en aquest sentit haurem de fer tots un esforç. Veurem si ens en sortim, ho provarem. Segur que sí. Doncs Jordi Navarro, que vagi molt bé el que dèiem al principi, tot el que hi ha convocat pel dia de la Diada, un dia important per tots nosaltres, el dia 11 de setembre, que vagi molt bé aquest cap de setmana i també tots els actes que hi ha previs durant i després d'aquesta Diada. Gràcies per acompanyar-nos i fins la propera. Moltíssimes gràcies. Adéu, vagi bé.